Molt bé, doncs començarem aquesta roda de premsa amb una valoració de la jornada de vaga i de la manifestació del dia d'ahir. Des de Solidaritat volem deixar molt clar que amb un marc laboral propi, amb un marc laboral català, aquesta vaga no hagués fet falta. Aquesta manifestació no hagués fet falta. Per altra banda, valorem que dins del discurs sindical, dins del discurs dels sindicats, apreciem que en els últims temps ha començat a treure cap un element clau per entendre la realitat laboral i industrial, empresarial del nostre país, que és el tema de l'espoli fiscal. Ja va sent hora de que els sindicats inclogui dins del seu discurs i que entenguin que forma part clau per entendre la situació, el tema de l'espoli fiscal.